Aquesta escultura va sortir d'una idea amb el Philippe Lavall, que és escultor, ja segurament el coneix molta gent, que és company meu, i anàvem a Canadà a fer escultures de gel i de neu. Vam anar diverses vegades, però com que era com una mena d'espectacle per al Carnaval de Quebec, doncs em van cansar una miqueta de fer una feina que després desapareixia. Llavors vam parlar de fer una cosa definitiva que parlés de l'aigua, del fred, del gel. I va sortir aquesta idea que vam presentar al Comú d'Escaldes. En aquella època estava la Lídia Magallón i li va agradar molt la idea. Va buscar una ubicació i nosaltres vam trobar una multinacional que ens va facilitar treballar als seus tallers a Sabadell, els tallers de Metalast, de l'Astral Group, i ens va deixar treballar allà, ens va deixar agafar material que era tot reciclat i vam treballar durant 6 mesos amb el tema del fred i de l'acer, en aquest cas, perquè vam treballar tota la peça està feta amb acer. És una mida important, fa, si no recordo malament, 11 metres per 6 i algo. Doncs aquesta escultura va ser una donació, que això no ho sap molta gent, però a mi m'agrada explicar-lo perquè va ser de les primeres donacions importants d'artistes que es va fer al país. Sí que es va fer alguna donació d'altres artistes, però no tan importants a nivell valor i a nivell format. És una escultura bastant gran, no? És una escultura que són 2 nens, que coneixeu pràcticament tots, que està treballada amb resina i pols de marbre. Són 2 nens amb un mòbil que estan immersos en el mòbil quan estan en un lloc increïblement preciós i ple de peces per jugar i de llocs interessants, però no ens interessa res, o sigui que només que el que hi ha al mòbil. Aquesta és l'escultura que més satisfacció em dona perquè és l'última que he fet. Abans d'aquesta hi ha alguna més, que encara estic satisfet, però sempre en general és l'última i espero que duri i que la disfrutin i la conservin d'alguna manera, perquè també és una miqueta arriscat que les escultures estiguin tan a la mà, tot i que a mi m'agrada moltíssim i de fet és la seva finalitat que les escultures estiguin justament a l'alçada de la gent, que tinguin una mida humana, d'alguna manera, en comptes de ser napoleòniques de gran format. M'agrada que siguin d'aquesta mida perquè es puguin tocar, els nens puguin pujar a sobre, jugar i entendre d'alguna manera més eficientment, si la toquen, tot el que jo he tocat aquesta escultura per treballar-la, pot ser que són vibracions que passen també a la gent que té alguna sensibilitat vers les escultures d'aquesta mena. Bé, parlant de projectes, en principi ara mateix em sembla que tinc com 4 projectes, la majoria són fora d'Andorra. De fet, un és a Tours, França, l'altre a Biarritz. Són gent que coneixo de fa temps i que volen tenir obra meva a casa seva, que en principi són obres que estan al carrer, que es veuran. I després aquí a Espanya també tinc un altre projecte que estic treballant, és l'últim que estic treballant ara, que també suposo que aquest estiu estarà enllestit i acabat, espero. I per aquí, per Andorra, tinc un altre també per aquest any. De totes maneres, jo m'ho prenc amb molta calma, Vull dir, tot i que tinc feina, no tinc gaire pressa. Arriba un moment que no ens hem d'estressar, Hem d'anar tranquils, anar fent i anar treballant sense pressa. Perquè, de fet, hem de disfrutar cada peça que fem, I per mi, sobretot el procés, és el que més em plena, perquè treballant i tocar el volum, treballar amb el fang,
després passar a materials definitius. És un procés que t'omplena molt i és com a meditar, de fet. Estàs en el teu món, estàs en la teva soledat, no hi ha res que et molesti i estàs donant algo teu que es quedarà impregnat en aquestes obres, no? És el més interessant de treballar l'escultura. En principi tots els projectes són escultures. Espero que totes es portin a terme bé i quan s'acabin estaran acabades. Ja vindran més.